Des de fa ja molt de temps i de forma reiterada s'estan produint problemes de mals olors en la planta de biogàs que està situada en el polígon industrial de la Mezquita. Uns mals olors que són tan forts que en ocasions han provocat mals olors i nàusees per part d'alguns treballadors d'esta zona del polígon industrial de la Mezquita, d'altres empreses que estan en el mateix polígon, i que ha provocat en alguns casos que alguns d'aquests treballadors inclús hagin tingut que ser atesos pels metges pels problemes de nàusees i de mals olors que està provocant aquesta planta. A pesar de tots aquests problemes que provoca aquesta planta de biogàs, que estan patint de forma especial els treballadors d'esta zona, d'este polígon industrial de la Mezquita, la situació no s'està resolent, la situació continua i el govern del Partit Popular tampoc està fent la seva feina, que és intentar solucionar aquest problema el més ràpid possible, perquè, com ja he dit abans, és un problema que ja porta molt de temps i que no se soluciona. Per això, des d'Esquerra Unida, demanem al govern municipal del Partit Popular que prenga ja les mesures necessàries i adequades per acabar en aquesta situació, perquè és inacceptable que passe el temps i un problema tan seriós com és aquest problema que està provocant la planta de biogàs de mals olors i problemes molt forts no se resolga i a hores d'ara continue en el mateix punt en el que estàvem dels mateixos problemes. Des del govern municipal com l'autonòmic, que són els que tenen les competències per a poder controlar aquest tipus d'instal·lacions com la planta de biogàs, estos dos governs, el municipal i l'autonòmic, que són dos governs del Partit Popular, tenen les competències en el control d'aquest tipus d'instal·lacions i estan demostrant que no són competents, que són poc eficients i que no resolen els problemes que tenen la ciutadania, en aquest cas les persones que treballen als voltants d'esta planta de biogàs en este polígon industrial de la Mezquita. Estan demostrat els governs del Partit Popular, tant en el govern autonòmic com en el govern local, la seva ineficiència i, sobretot, que no compleixen amb les seves obligacions, com està passant en tantes altres coses. A més, des d'Esquerra Unida volem recordar que quan se va decidir construir aquesta planta de biogàs en el polígon La Mezquita i se va decidir adjudicar-la a una empresa privada, el govern del Partit Popular va proclamar a bombo i platillo que se tractava d'una instal·lació que era molt moderna i que no anava a provocar cap tipus de problema, que anava a ser tot perfecte. Doncs bé, el temps ens ha demostrat que no ha sigut així i els problemes són molts, són uns problemes constants i els governs del Partit Popular el que estan mostrant és que són incapaços de resoldre estos i altres problemes.